vull aprimar, vinc d'accessos, doncs el que faig és restringir una miqueta els greixos, perquè com que m'he passat greixos fora, incloent-hi els bons, no? Els greixos bons tenen un paper importantíssim, no els hem d'evitar. Primera, perquè ens donen un punt de sacietat i segona, perquè aporten moltes vitamines que són reguladores hormonals. Per tant, greixos sí, sempre estem pensant, greixos, colesterol, problemes, em vull aprimar... No, tampoc no és així. Ja hi ha estudis que demostren que el colesterol pot ser no només dolent, sinó al contrari, bo. És a dir, inclús gent que a partir de certes edats necessita tenir colesterol elevat. Hi ha dos tipus de gent a nivell hormonal que precisament marquen molt com s'han d'alimentar al matí. Per tant, dependrà de tot això que esmorzem més o esmorzem menys, o simplement no esmorzem, que també és una manera fantàstica de perdre pes.